Em pots fer el gelat especial, sisplau? Moltes gràcies. No acostumo a prendre'm aquests gelats tan voluminosos, però avui em anirà molt bé perquè us vull parlar. La vida al fons de l'oceà. Tot el que es pugui fer per la divulgació científica es farà. La part del gelat de maduixa correspondria a la zona epipelàgica, la zona de la superfície oceànica. Aquí és on hi ha les persones que fan snorkel, els que fan submarinisme estan més a baix. Aquí tenim la gent a la platja, banyant-se, la penya que va amb motos d'aigua, que això és fatal, les motos d'aigua no ens agraden, ho destrossen absolutament tot. Tenim banyistes, piragües, festa total. I, lògicament, també tenim els peixos de colors, algun tipus d'espècies... La part del gelat de xocolata simbolitzaria la zona del mig, la zona mesopelàgica i també la batial. Ui! Això no està a escala, perquè això seria dels 0 als 200 metres, dels 1.000 als 4.000, vull dir que no m'han fet el gelat a escala. I ara la part de la nata, la zona abissal, la que ens interessa a nosaltres, la que tractarem en aquest capítol. Aquí no hi arriba qualsevol. Recordem ràpidament com funciona la cadena tròfica. Això és el sol. Super shiny sol. Ho farem en un ecosistema aquàtic, perquè la cadena tròfica està tot arreu. Això és el mar. En aquest sistema hi trobem plantes. Al mar també hi ha plantes, a part d'algues. Però el que ens hem de centrar és que són organismes productors, que mitjançant el sol fan la fotosíntesi i generen nutrients. D'aquestes plantes, d'aquests organismes productors, se n'alimenten els consumidors primaris. Pam! Un peix content, un peix vegetarià, també n'hi ha. Però aquest peix vegetarià serà devorat! Per això, encara que no sembli, és un peix carnívor, un consumidor secundari. Nyaca! Fora peix vegetarià. Això seria, així, a grans trets, la cadena tròfica. I així anar fent, perquè amb això en tenim prou per explicar-vos el que us vull dir sobre les profunditats marines. I si voleu encara us ho puc dir més ràpidament. Als oceans, la majoria de productors primaris són microscòpics. Més del 95% són fitoplàncton. Aquests microorganismes són la base de l'alimentació de la resta d'espècies marines. Però per convertir la matèria inorgànica, és a dir, els nutrients en matèria orgànica, necessiten una font d'energia. La llum, el sol, l'energia. Primer problema, d'on traiem la llum a les profunditats marines si aquesta només arriba a una capa molt estreta de l'oceà? Segon problema, els nutrients, la matèria inorgànica. Amb el carboni no hi ha gaire problema perquè el podem treure del diòxid de carboni que trobem dissol a l'aigua. Però com ho fem amb el fòsfor i el nitrogen? D'aquests n'hi ha molts menys i això limita moltíssim la producció primària. Si no hi ha llum, no pot haver-hi espècies productores que converteixin la matèria inorgànica en matèria orgànica i que llavors siguin consumides per espècies consumidores. Vol dir això que és impossible la vida a les profunditats marines? Doncs no, no vol dir això. La naturalesa és sàvia. El que veiem aquí no té res a veure amb el que trobaríem al fons abissal. Hauríem de baixar a molts més metres de profunditat, com a mínim 2.000, i el que veuríem seria una cosa així. Les profunditats oceàniques són misterioses, però en sabem algunes coses. Si hi poguéssim arribar, veuríem unes escletxes a l'escorça terrestre, d'on brolla aigua de mar a moltíssima temperatura i rica en sals minerals. D'això en diem fonts hidrotermals. L'aigua de mar es cola entre les fissures i s'escalfa quan entra en contacte amb la roca calenta del mantell. Pot arribar als 1.200 graus Celsius i la calor que genera dissol els minerals de les roques que troba al seu pas. Això permet a algunes comunitats d'organismes alimentar-se d'aquestes substàncies dissoltes.
Són bacteris i grups de microorganismes unicel·lulars anomenats arqueus que aprofiten les substàncies dissoltes que deixen les fonts hidrotermals per alimentar-se. Són substàncies que són toxiquíssimes per nosaltres i la majoria d'organismes, però a ells els hi van molt bé. Aquest procés no necessita l'energia de la llum per produir-se, utilitzen l'energia que hi ha en les substàncies químiques. Per això, en lloc de dir-li fotosíntesi, li diem quimiosíntesi. I quins animals trobem a les profunditats oceàniques? Doncs tampoc tenen res a veure amb els que veiem aquí. A la fauna abissal hi ha espècies ben especials de peixos, cefalòpodes, crustacis i equinoderms, sobretot. Els peixos solen ser negres o de tons foscos i sovint tenen òrgans luminosos. En alguns casos s'alimenten de la depredació directa d'altres espècies i també dels animals morts que s'enfonsen des de les capes superiors de l'oceà. Per això tenen les boques tan enormes en comparació amb el seu cos. Semblen atrofiats però no ho són. Els seus cossos estan preparats per fer natacions lentes per tal d'estalviar el màxim d'energia possible fins al següent menjar. Algunes espècies tenen els ulls hipertrofiats i d'altres, per contra, els tenen atrofiats per complet. Ja ho veieu, que a les profunditats oceàniques no hi ha terme mig, que caram. Com s'anomena el procés de producció de matèria orgànica que es produeix a la zona abissal de l'oceà? Fotosíntesi? Bacteriosíntesi? Quimiosíntesi? Dissolució mineral. Anem descartant possibilitats. La fotosíntesi no pot ser perquè al fons de l'oceà no hi ha llum. La dissolució no és cap procés metabòlic, per tant, descartat. La bacteriosíntesi sembla més aviat una paraula que no existeix i que s'ha colat al diccionari. No en tinc cap dubte. La quimiosíntesi és la resposta correcta.